I ara, de la música al teatre. Goya s'acaba de fer l'estrena oficial de La pintora de las Meninas, amb Carmen Machi com a protagonista. Obra situada al 2037, quan una monarquia àrab vol comprar les obres de Velázquez. Paper de Machi. Jordi, bona nit. Bona nit, Josep. Doncs Carmen Machi aquí fa d'una monja experta en fer còpies d'obres d'art. Precisament a ella se li encarrega fer la còpia de Las Meninas i serà aquesta còpia la que se li vendrà als àrabs. Aquesta peça també narra temes com, per exemple, la vanitat, el poder i la importància dels governs en tenir peces d'art. A més, està ubicada al 2037, en un moment en el que Europa està en una greu crisi econòmica i Catalunya és un estat independent. Entre otras cosas, Cataluña es un país independiente. Eso sí se dice y ya está. Y lo que ocurre es que ante la crisis, igual que se vuelve la peseta, hay un comunicado de la Generalitat que propone la reconexión porque todos los países del sur de Europa están con una crisis acuciante y quienes están buscando soluciones.